benvinguts a un nou Parlem -en. en aquest programa nosaltres avui volem continuar parlant d'aquest esdeveniment que tindrà lloc el proper mes de juny, en aquest cas els dies 21, 22, 23 i 24 de juny a Castellnou de Bages. És aquest esdeveniment que hem anat parlant aquests dies amb aquest títol de Llavors pel canvi. Per anar cap a aquesta nova consciència. Al llarg d'aquests dies van passant per aquest programa diferents persones i personalitats que participen en aquest llavors pel canvi avui. Eh, en aquest cas tenim una de les persones que, a banda també és impulsor d'aquesta jornada, que també hi participarà molt activament, és el Kiko Barranco. Aquí ja saludem Kiko benvingut al nostre programa. Bon dia, bon dia. Gràcies per ser avui aquí. El Kiko és horticultor vibracional ecològic, entre d'altres, anirem parlant de de la seva de la seva trajectòria lligada a l'horticultura. Eh, uh, vostè és horticultor. La terra i les llavors són la seva la seva la seva feina, suposo que també la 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 seva vida. Com arriba a ser horticultor de de llavors biològiques, Kiko? Mm -hmm. resumint molt ràpidament eh, això tirem cap enrere fins a final dels anys 70 eh, va haver un projecte molt, molt innovador de gent de ciutat con, con ganes de canviar una mica eh, la seva trajectòria van ocupar una finca al Parc Natural Sant Llorenç de Munt mm -hmm. de 180 hectàrees, van crear una comunitat rural on hi havia diversitat de creències a tots els nivells i aquí van crear un un molt important per a l'autoabasteciment de la despensa de la mateixa comunitat. A partir d'aquí me va interessar molt el tema de la terra i a partir d'aquí va començar a estudiar, va començar a formar-me i fins que, bueno, aquest projecte se va acabar i en el 89 va fundar la meva empresa, Madre Tierra Semillas Biològiques, i a partir d'aquí va començar a treballar la producció de llavor local, eh, certificada, que ja eren pioners perquè no n hi havia ni certificació encara a nivell europeu. A partir d'aquí em va interessar per el tema de l'horticultura eco. Uh -huh. Uh, què és aquesta llavor amb aquest bio? És a dir, quines característiques té una llavor biològica? És el mateix que una llavor ecològica o són diferents? O, estem per... o jo ja estic barrejant coses? No, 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 aquesta pregunta és la pregunta, diguéssim, més sol·licitada i més demandada <laughs> per tothom. Eh? eh la diferència que n'hi ha entre una llavor bio i una llavor, eh, diguéssim, manipulada genèticament és que la llavor bio eh, és una llavor que té origen i té trajectòria i és, sobretot, fundamental, és fèrtil. Diguéssim, tu d'aquí treuràs les teves llavors que te donaran llavors fèrtiles sempre. Tu ho dius, home, Quico, si tu tens una empresa de llavor i venes llavor, és una contradicció que tu eh, digui, estiguis parlant en, a, en, a, en, aquest concepte, no? No, no, però és que és així. A mi la clientela no me fa, no me fa mai perquè les nostres llavors són molt bones, i són fèrtides. La llavor genèticament modificada té la característica de que se modifica para que el campesino, para que el paès, para que el món de l'agricultura a nivell local, a nivel d'autobasteciment, tingui una dependència brutal. No solament que tinguis que comprar llavors sempre, pensa que jo soc un horticultor urbà o un horticultor petit d'un poble i la meva butxaca, això no sé. Se diguéssim, no se notarà massa, uh -huh. però tu pensa que un agricultor que té que plantar X hectàrees d'ordi o de blat o de lo que sigui, i cada any té que comprar la llavor, que és una inversió importantíssima. Però no solament això. El manipular la llavor genèticament conlleva tota una mena d'informació dintre genèticament perquè tinguis una dependència brutal de fitosanitaris. Aquí està la trampa. El gasoi, fitosanitari, compra de llavors, tot el que el pallès, el campesino, el que sigui, sempre està lligat mm, de les grans multinacionals que són les que belluguen tot el tema de la llavor. Se diu que se, remen, se remenen més quartos, més diners en llavors, en control de llavors, que tot l'armament a nivell mundial, armament bèl·lic. És brutal, eh? Uh -huh. Però és aquí és es la diferència. Mm -hmm. La dependència que te, que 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 fan perquè tinguis que estar constantment eh comprar a a, la, a les marques que no di ja cases ni multinacional perquè no vea cas. Mm -hmm. A vosaltres també us diu que no recuperar llavors, llavors. Sí, seria sí, sí. De llavors d'aquelles que potser fa anys que no que no que, que no sortien o que no hi havia? Sí, és és que quan va néixer Madre Tierra, Semilles Biològiques, Mare Terra, Llavors Biològiques, va néixer a través de, diguéssim, d'una visió ideològicament eco, diguéssim, per, eh, va néixer molt senzillament. Eh? Jo eh, m'he dedicat a la formació, <coughs> m'he dedicat a, al món de l'horticultura, sempre estic donant formació, tallers, cursos, i, i els meus alumnes cap a l'any 86 me van dir, però Quico, però tu, com...? jo regalava llavors, jo donava un taller, tenia la meva caixa de sabates, tenia llavors que recuperava, que m'arribaven de tot el món, perquè la gent eh, sabia que jo m'agradava molt el tema de recuperar llavor, mm -hmm. perquè intuïa fortament que, que sent amos de la nostra llavor són amos de la nostra soberania alimentària. I eh, jo regalava llavors, i, i els meus alumnes diuen, però diu, per això tu tindries que fer alguna cosa i tal. Se m'ha encendat la llum i d'un dia per un altre va començar eh, fer unos sobrets, imprimir jo, eh, ho feia tot jo, fins que bueno, això va agafar una, una volanda que ja, bueno, ara ja Madre Tierra és una empresa familiar, però que té una tirada molt potent, molt potent. Al llarg de la història hem perdut moltíssimes, molt, moltíssimes llavors, que segurament potser no es podran recuperar mai més. Aquesta pregunta m'encanta, m'encanta <laughs> perquè poso els peus a terra, perquè mira, imagina any 1950, que n'hi hagi al bar del Tieta, en l'Aragó, eh, 50, 60, quasi 100 varietats de, de, de poma, entre elles la reineta, que és molt coneguda, uh -huh. és molt apreciada en el món de la cuina, de l'alta cuina. Avui en dia quedaran un parell d'espècies i ja estan, diguéssim, molt manipulades per a la venda, l'emmagassament, les caixes i la presència a nivell de botiga. Eh, en l'any 1900, per exemple, n'hi havia eh, quasi cent i pico tipus de patates. Avui en dia eh, totes les patates, inclús se sortia ja una patata transgènica. Se, se perden eh, espècies locals a un ritme brutal, a un ritme brutal. Per això nosaltres tenim quasi 200 i pico d'espècies d'hortícoles i aromàtiques eh, recuperades que ens arriben d'infinitat d'entitats particulars i nosaltres com tenim la logística de poder recuperar-la a la nostra finca i després certificar-la perquè ja estem dintre del que és la certificació molt reconegut, cada vegada tenim més espècies recuperades. Això és una notícia molt bona. Això és important, també, sí, eh? De... sí, sí. I, i per, per sentir-se orgullosos. No? Sí, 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 el, quan, quan hem presentat el, el, Kiko Barrenco, Barranco, jo li dic que era horticultor vibracional. Eh, uh, Expliqui'ns què són els cultius vibracionals. El cultiu vibracional és un mètode que va crear fa 25 anys eh, i va néixer perquè jo me donava compte que tot el moviment bio, tot el, tot el moviment eco en, en el tema horticultura i agricultura, n'hi havia vessants que tot, tothom tenia la veritat, diguéssim, tothom, però eren, per exemple, a, parlem de l'agricultura biodinàmica, és, és és, una eina tan potent, és, és un regal per a l'humanitat, l'agricultura la, la, la biodinàmica, però és complex, molt complexa, molt, molt, perquè tens que, les dates tenen que ser exactes, bueno, és, un, és una tècnica alemana, i els alemans són aprecia molt el temps, aprecia molt el temps i, i que, que sempre finen molt, no? Però està l'agricultura bio en França, està l'agricultura orgànica en, en, el, en, els països ingles, i els alumnes me diuen, sí, sí, però és es que això és molt, i diuen, mira, tinc que crear alguna cosa que sigui més llevable per a la, la gent de peu. I van crear el cultiu vibracional, que encara s'està perfeccionant. I el cultiu vibracional és molt senzill. És el mètode que nosaltres utilitzem en la producció de les nostres llavors. Què té? Que no aixeques la terra, no aficas ni, ni ni tractors, ni aixeques la terra. No fertilitzes la terra i estarvies un 90% d'aigua. Què vol dir? Que és un mètode ecològic molt respetuós amb la terra. Per què? Perquè l'únic que fem és imitar a la natura. Per això, agafant mètodes de permacultura con el acorxado de palla o agafent el tema d'energies de vibracionals de, de Fukuoka, que és un innovador, un japonès molt important, que va ser el primer innovador de l'agricultura bio, i, i treballem molt amb el tema de la biodinàmica també, el tema d'energies, el tema astral, les dates, les llunes, Entonces yo lo fui a los nuestros, ¿sabes? Uh -huh. Si no, está inventan res. Lo único que hace un método muy entendido para la gente que vea los talleres, a la nuestra escuela, teniendo una escuela que se dio escuelita de cultivo vibracional ecológico, que es un tema muy potente... Y el tema de cultivo vibracional es simplemente imitar la natura... Es mesesten, se podrían estar aquí para hablar molta estona. Es el método que utilicen para la producción de yaboz. Cultivo vibracional vibracional, agafar las vibraciones de la energía de la Fuerza celúrica de la mar a tierra y combinar plantas que los nuestros sabios los feían para prevenir, para curar y <coughs> utilicen formas geométricas en, en los cultivos como espirales, como círculos nius, como michayunas es Molt apassionant. El Quico Barranco ens n'ha parlat un moment, fa, parlava i ha ja sortit la paraula, doncs, els, els transgènics. Uh, Escoltant-lo, suposo, i evidentment el Quico Barranco és un activista contra, contra, contra aquests transgènics. Què està passant amb, amb els transgènics, Quico? Els transgenis el que està passant és que s'han de vendre la moto des de fa, des de la primera revolució verda que van vendre a la part del Magret, con els cultius de revolució verda, que va ser un fiasco, a través de los transgenis. Està passant que és una aberració molt potent i que tenim que de denunciar i que els eh, eh los el que busquen és, sobretot, controlar la massa civil a través de l'agricultura les grans corporacions, que no dic noms perquè no ve a compte, el eh, que fan és manipular les llavors i la llavor conta que en darrere ve la distribució, la fabricació i l'alimentació del poble civil, de la gent de peu. Ni tu ni jo a vegades ens preguntem quan obrir la nevera, d'on vens aquests aliments? D'on venen aquests? Qui els produeixen? Com se produeixen? Per què se perden les abelles? S'estan perdent les abelles. Sense abelles no n'hi ha món. És les que polinissen, els que fan el pas superimportant. Nosaltres som tan importants com les abelles, i les abelles tenen el mateix rol. Pues S'estan perdent per tot el tema dels pesticides per aguantar, diguessin, el tema de los transgènics. I els transgènics que aporten? no aportan res, los altres gen lo que aportan es a los grandes executius que cobran una millonada por estar a las cadires y a la grans comparacions. la de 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 tu i jo cobrim la nevera, no no aportan gen ni a nivell nutrició ni a nivell d'economia, de perquè això queden en círculos tancats i lo que fan es manipular tota el tema de l'alimentació. La Mai s'havia cotitzat l'alimentació la en borsa, últimament s'està cotitzant, perquè cultivos monocultivos para el gasoil, eh, monocultivos para, para la alimentación de primer mon, como el palmito, que es simplemente un abra que se agafa al cor y ya no servéis, miles de hectáreas, poplas arrinconadas indígenas, eh, eh, imposición de PAC de agricultura como en Brasil, que era, era un pionero en bio y ahora están arrinconando a los campesinos porque... a part de por lei, per ley, eh? si tens una explotació agrària, tens que comprar transgenis, i a part un pac que te ve donar del distribuïdor de la gran multinacional que ve tots els fitosanitaris. Això és un exemple, però en Índia n'hi ha gent que se suïcida per los transgenis. Per què? Perquè es cultivaven espècies local que subsistien la seva família, la seva generació, entre generacions, i li diuen, no, tindràs l'iPhone, tindràs la plana, tindràs internet, tindran... I aquests campesinos vivien molt bé. I el primer que fan és pagar a dos dòlars o a dòlars una llavor i tenen que demanar els crèdits. Aquests crèdits no poden pagar. Què, què acaben? Doncs, pues, bueno, aquests cultius no tiren bé perquè no és terra d'aquests cultius. F1, F2, maïs, blat de moro, Terminator. Aquest no, ja és una locura no tiran los, les, les i acaben hipotecats, s'acaben suicidant amb el mateix producte que venen les multinacionals per cuidar les plagues, rondunt. En Índia s'estan produint infinitat de suïcidis, però no només en Índia. Els eh? Es un... és com como... un instrument molt poderós a través de la falàcia de treurem la fan del món, i és completament mentira. Mm -hmm. És un moviment econòmic molt potent, que el món civil, pues, bueno, ja procura el poder, procura que no arribi la informació. El, vostè és fundador del Consell Tribal de Cultivadors de la Terra i la, i la Consciència. En què consisteix aquesta organització? Aquesta organització té un lema que diu un milió d'ors, un milió de consciències. Un milió d'ors, un millón de consciència. No importa que sigui més gran o més petits, perquè, si si nosaltres en el nostre llar tenim un banc de llavors, i jo te regalo llavors a tu i tu me regales llavors a mi, intercanviant llavors i criant eh, espècies, el Consell Tribal eh, se va fundar fa uns cinc anys eh, per una necessitat d'una demanda, igual que la, va néixer les llavors. A la gent em demanava que tenien que fer alguna i consisteixen en difundir l'horticultura urbana, l'horticultura cercana de pobles petits, per produir els nostres aliments. Pensa que la teràpia de l'horticultura és molt barata i quan entres en l'horticultura és un món, un món a nivell espiritual i a nivell pragmàtic tan ric, tan, tan maco, que te treu molt estrès, eh, te, te, diguéssim, te porta cap a un camí on tomes molta consciència de que tu no estàs sol en aquell món, no? que tens veïns. Per exemple, jo porto un, un, un programa molt potent d'horticultura eh, en el poble, eh, on jo vis que és diguéssim, recuperar la dignitat del poble a través de l'intercanvi de l'avi al jove. Quan l'avi ja no pot més, el Consell Tribà ajuda A que esta transición del avi al YOBA le pasa al testigo de Gessin y él agafa lor y no se perde el or... pero el YOBA tiene unas otras ideas más innovadoras y una fuerza muy potente, está innovando, pero al mateix ten, están recuperando la sabiesa del avi... Y a esta es la filosofía del consejo tribal de cultivadores de la tierra de la conciencia. A través de la tierra, utilicen la horticultura como una. una de que el món civil agafe consciència de que bueno, el nostre aliment és molt important. El, amb el Quico Barrancó se'l considera l'avi l'home llavors en, en el camí vermell. Uh, què significa i qui li ha atorgat aquest títol, Quico? Bueno, uh, això va sortir molt... Jo me va quedar el primer, va ser jo en una trobada de d'abuelos, abuelas, de xamans i xamans, eh, me van invitar a fer eh, el pont digués si el pont va ser una gran roda de la medicina de los, de los nativos hopis eh, que jo estic molt vinculada amb ell i bueno, jo estava com a usuari, va anar a aquesta trobada com a usuari, jo estava allà ajudant i, i treballant, i jo feia la meva feina amb la roda de la medicina, que una de les eines que utilitzen en el cultiu vibracional. Y las avias y los avis, los chamanes y las chamanas, era una trubada internacional, van flipa, van Dios. Sea, aquel tío, qué fa, ¿no? Y la primera jornada, en una trubada par, van decidir eh, nombrarme abuelo hombre semilla en el Camino Rojo, Avi omayavó al camí rojo. El camí rojo es un camí de guardiáns de diferentes eh, tradicions eh, a nivell mundial que entra molt poca gent i van considerar que la meva trajectòria com a guardián de les llavors era molt important dintre del món espiritual i el món civil de peu i me van cridar, me van, me van nombrar el meu nom és Meikanda, que vol dir despertar súbito i és abuelo hombre semilla en el camí rojo, avi, home, llavor, al camí roig i va ser un honor per mi, i des de... Des d'aquell de dia, pues, bueno, eh, a vegades me supera una mica tot perquè <laughs> tinc moltes comunicacions de tot el món i és una faena molt important. El, el Quico Barranco ja deia que al llarg d'aquests dies en aquest programa han passat doncs, personalitats que, que seran en, aquest, en aquesta jornada de, de llavors pel canvi, però el Quico és un dels organitzadors d'aquest de, llavors pel canvi. Quico, per què aquest projecte ara? Aquest projecte ara, ara quasi ja diguéssim arribant a l'estació, no? eh, perquè estem en un moment, com ja sabràs, en un moment molt important a la nostra terra tan querida com és Catalunya, que nosaltres, junt amb una altra gent que tenim molta vinculació, me van, me van demanar si podia liderar, diguéssim, eh, posar força en aquest projecte, perquè diguéssim que tenim que construir eines perquè el món civil sigui amo, sigui el que, el que tingui a les seves mans la seva saviesa i la seva energia per a poder, diguéssim, eh, construir un camí i algo que sigui molt pragmàtic i real per als nostres fills, els nostres nets i la nostra pàtria, la nostra terra, no? i se nos va ocorrer juntar moltes entitats que jo conec i molta gent que participa i vam dir, oh, hem de trobar-los i posar-los tots junts, però com ho fem això? Que no sigui ni política ni religió. I en di bueno, doncs pues, em, pues convidem a la religió i a la política i nosaltres hem simplement gestionar i, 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 i sigui un vehicle que el món civil pugui expressar librement sense ninguna pressió política ni religiosa, la seva eh, saviesa i el seu espírit, diguéssim, espiritual i eh, pragmàtic de cada casa, de cada llar, de cada entitat. I, bueno, de moment estem molt al·lucinant perquè han aglutinat quatre àrees, quasi sis àrees, molt potents, i el més important és un aliment sin ànimo de lucro. Això no vol dir que hem treballat molt professionalment, perquè una de les premisses que jo posava sobre la taula, construïm però seguim professional, fent les coses ben fetes, que no està renyit ni està, diguéssim, no té una contradicció com fer alguna cosa per al món civil. I per això va néixer llavors per al canvi i el logo és molt particular perquè és un logo que és de la Rueda de los Hopis, la Rueda de la Medicina, i van ser dir, diguéssim, de... és el logo del Consell Tribal de Cultivadors de la Terra de la Consciència. I ho van ser dir per treballar totes aquestes energies que estan fluint ara mateix a tot el món, eh? no solament a Catalunya, a tot el món. I l'important és aquesta cap una nova consciència, totes aquestes àrees que, que, que parlaran aquestes llavors pel canvi, sigui alimentació, sigui educació, sigui economia, la importància d'aquesta cap, a nova, cap a aquesta nova consciència, cap a aquest canvi. Sí, és es que, cat, és llavors per al canvi, la llavor ja simbòlicament tens que cuidar-la, jo que sempre tinc llavors, sempre, en qualsevol <laughs> lloc, si jo busco, una... Segur, veus? Mira, una llavor que te regalo, eh, això és panís eh, vermell eh, de, de los Hopis, sempre porto llavors a sobre. I uh -huh. la llavor de llavors per al canvi és, diguéssim, sí, el símbol de que Hem de cuidar, hem de regar, llavor, planta, fruit, llavor, i cuidar cercla, llavó, una, que el I per això llavors, i una nova consciència és, diguéssim, sí, Agafar consciència de que moltes estructures estan molt ràncies, ja estan molt caduques, s'han de renovar, s'han de posar una bona renovació molt pacífica, molt conscient i sobretot eh, que sigui real, pragmàtica. Perquè jo el que vull és obrir la nevera i tinc mm -hmm. que menjar. Això és el que tots busquem. I per això néixer llavors per al canvi doncs, aquestes llavors pel canvi que tindran lloc els dies 21, 22, 23 i 24 de juny a Castellnou de Bages. Avui li agraïm molt al Quico que hagi volgut estar aquí nosaltres, Quico, moltes gràcies, de veritat per apropar-nos doncs, aquesta, totes aquestes eh, informacions que ens, ha, que ens ha explicat. Moltes gràcies. A vosaltres, gràcies per donar-nos aquesta oportunitat i mica en mica s'omple la pica, com ho diuen aquest. I llavor a llavor doncs, bueno, podrem tenir una bona collita. Gràcies. I nosaltres en els propers programes continuarem parlant d'aquests llavors pel canvi.